Hola, benvinguts al vídeo número 10 d'anglès amb accent obert. S'acosta Halloween, s'acosta la castanyada, és hora de disfressar-se de mort, és hora de menjar panellets. Aquesta lluita entre tradicions locals i tradicions americanes a vegades es resol de forma salvatge, com ens mostra aquesta notícia de la BBC, Czech village priest sorry for smashing pumpkins. Czech, el gentilíssim és difícil d'escriure en anglès. C-Z-E-C-H, Czech, de la República Txeca. Village, un poble petit. Priest, capellà. Sorry, aquí com que és un titular es mengen el verb to be. Is sorry, li sap greu, demana disculpes. Verb smash, destrossar, en el sentit físic. Pumpkins, carbasses. El capellà d'un poble txec demana disculpes per haver destrossat unes carbasses. A dalt veiem la foto de les carbasses que van fer uns nens i a sota com van quedar després que el capellà se les carregués. Diu al peu de foto: The carved pumpkins were pictured earlier this week before they were smashed on 2 days running. To carve vol dir tallar, en el sentit castellà del terme, tallar, esculpir la fusta, en aquest cas esculpir les carbasses. Picture, com a verb, vol dir fotografiar. On 2 days running, també es podria dir 2 days in a row o 2 consecutive days, les tres coses són equivalents. Les carbasses van ser fotografiades a principis de setmana abans que fossin destrossades 2 dies seguits. Els nens van tornar a posar les carbasses i el capellà se les va tornar a carregar. Leaving the rectory on Sunday evening, sortint de la rectoria diumenge al vespre, I saw numerous symbols of the satanic feast of Halloween. Vaig veure nombrosos símbols de la festa satànica de Halloween, placed in front of our sacred grounds, col·locats davant del nostre sol, del nostre terra sagrat. He wrote, va escriure ell, el capellà, a Facebook. He said he would have acted differently had he known they were carved by children. Va dir que hauria actuat de forma diferent si hagués sapigut que les carbasses havien sigut fetes per nens. Un capellà amb nens hagués fet una altra cosa. Què fan els capellans amb els menors d'edat? Dir-los que Déu existeix. Això, segons en Richard Dawkins, també és abús de menors. Jo crec que destrossar les carbasses era un símbol. El que estava destrossant simbòlicament era la importació de tradicions yanquis. Ei, li perdono el pecat. Ego te absolvo. Si voleu veure la notícia sencera, us deixo el link a sota, a la descripció del vídeo. I avui, per acabar, anem a Sitges a comprar roba de dona. Ens trobem en una botiga de roba per dona. En canvi, si venim aquí fora, veurem que hi posa for men, per homes.